Si hagués d'escollir algunes de les bones pràctiques, seria intentar incorporar la perspectiva de gènere institucionalment. Passar no només de la voluntat, sinó destinar-hi persones, temps i recursos. A l'ICP va haver-hi un canvi de direcció, va decidir que hi havia d'haver un òrgan d'igualtat o de no discriminació. Hi ha un comitè, que és el Comitè d'Equitat, Diversitat i Inclusió, que el formen persones de totes les categories laborals del centre. In our institution we have what we call the Equality Committee. L'any 2016 es va crear el Comitè d'Igualtat i Gènere, que també aboga perquè tothom tingui les mateixes oportunitats. We don't only have the representation of the, for example, director of the Human Resources Unit, but also the Working Council representation, which is a group of workers who are looking for the right of the personnel they represent. I també discutim protocols i normatives, polítiques internes de la institució. Sí que hem pres accions concretes en l'àmbit de les excavacions. Hi ha lavabos portàtils, portar una garrafa d'aigua que permeti tenir higiene menstrual i higiene en general. Un punt lila a dins de l'excavació pot ajudar si hi ha alguna situació d'assetjament o el que sigui, o si s'ha d'engegar algun protocol. A través d'unes bústies físiques, que li diem bústies liles, que tu de manera anònima, siguis la persona assetjada o hagis observat que hi ha assetjament o això, tu pots dipositar-ho i cada X temps anem recollint i fem un seguiment. One example of good practices that we know have worked really well in other institutes is the Women Mentoring Program. Soc mentora. Trobo ara noies que comencen a viure moltíssimes experiències que jo ja he viscut. I també sentir que jo puc ser referent d'algú, per mi això ja és una molt bona feina feta. Estem desenvolupant un projecte europeu que es diu Include, que és per a desenvolupar plans de gènere més inclusius. My institute is currently collaborating with this Inspire network, which has a specific working group on gender perspective and intersectionality. Em van atorgar la beca del Mothers of Science. Aquesta beca ens ha ajudat en diferents maneres. La primera és això, poder compartir les nostres experiències, les nostres vivències, sentir-nos escoltades i sobretot sentir-nos enteses. També ens van atorgar una ajuda econòmica que en el meu cas, per exemple, m'ha anat molt bé. He pogut financiar també cangurs en dies en què jo he hagut de quedar-me aquí fent experiments. Les xarxes de suport crec que són vitals i en casos d'assetjament crec que a vegades fan la diferència. En concret, al nostre centre tenim una xarxa, jo crec que bastant important de suport, que es diu Aquelarre, que és un grup de reunió de dones i persones de gènere no conforme. Ara hem començat a fer el Women Plus Lunch, que és bàsicament un lloc on crear aquesta comunitat de dones que no existeix. Que ens permeten nodrir-nos, tant a nivell tècnic i d'intercanviar aprenentatges i bones pràctiques entre els centres, com també a nivell més de carregar piles i de sentir vinga, som-hi, podem fer-ho. Per a mi sí que són importants les quotes, sobretot quan tens menys d'un 5% de dones en el camp. Quan es donen beques o premis o ajuts a la recerca, hi hagi sempre aquesta voluntat o aquests punts extras als projectes, a les tesis o als articles o el que sigui, que sí que inclouen aquesta perspectiva. Intentar revisar totes les polítiques de selecció i promoció del personal investigador en perspectiva de gènere és clau, perquè tinc la sensació que si no canviem la mirada vers a què valorem, difícilment canviarem les persones que formen part i que actualment estan impulsant amb la ciència. Els últims anys a Catalunya, però segurament arreu del món, hi ha com a mínim això, una presa de consciència major. Els plans d'igualtat són obligatoris, els plans LGTBI són obligatoris, els protocols són obligatoris i tot això fa que el canvi s'acceleri i sigui més ràpid del que seria. Crec que potser falta una mica aquesta segona part, aquesta part d'assegurar que la dinàmica i la conducta pel que fa a aquesta perspectiva de gènere sí que estigui a part del que els números estiguin. Però crec que n'hi ha encara treball a fer.
i espero que es farà, però estem encara avançant poquet a poquet cap a aquest objectiu.